molt bona nit a tothom. Moltes gràcies de venir. Sou uns herois. Perquè amb el fred que fot, veritat o no? Però vaja, jo per anar a veure la senyora Tura aniria allà on fos, vull dir que... Si no, per dir-ho, perquè ho he buscat i no vull perdre el temps. Aquesta senyora va ser alcaldessa de Mollet, va estar de conseller d'Interior de la Generalitat del 2003 al 2006, després va estar a Justícia del 2006 al 2010. Està correcte això? Correcte, vale. Jo, ja sabeu molts com penso jo, però l'admiro perquè és de les persones, els polítics, dels pocs polítics. Ella ja és l'última fornada dels grans polítics, per dir alguna cosa. És l'última de la fornada. Però ha sortit de la política i s'ha posat a treballar a la seva feina. Jo m'he preguntat, dels polítics que hi ha ara, a l'edat que ella va plegar, no dic l'edat perquè a les senyores no se'ls ha de dir l'edat. És molt públic. Ella va plegar de la política als 57 anys. Dieu-me vosaltres, un polític de 57 anys que plegui ara del Parlament, què farà? Buscar-se el xollo. Buscar-se el xollo, ni més ni menys. Aquesta senyora es va fotre a treballar i a guanyar-se les garrofes, que ha pujat dues filles i ella tota soleta. Per aquí, tota la meva admiració. I per l'altre ja no cal que parlem. Us deixo amb la Montse, que és el tercer llibre que ens porta, Ens porta Estirant el fil, La República Pagesa i aquest. Vale? Com que tampoc són multitud, però no patiu, això de les presentacions de llibres a vegades hem sigut menys. Per tant, gràcies per la presentació, Jordi, i sobretot gràcies per convidar-nos. Si no hi haguessin persones al capdavant d'entitats culturals que tinguessin una certa inquietud amb els temes que jo puc parlar en els llibres, doncs no hi hauria possibilitat de conversar amb tots vosaltres. I més que una presentació d'un llibre, que per cert, aquesta vegada és un llibre volgudament breu i diguem-ne que poca cosa, però ara us explicaré per què. Sempre va bé, al voltant de la publicació d'un llibre, reflexionar sobre temes. I això, moltes gràcies per convidar-me. Per mi aquesta sala de pedra sempre m'impregna d'una cosa molt noble. Trobo que teniu una sala molt noble per fer aquest tipus d'actes, que no tothom la té. I Argentona, que està, per dir-ho d'alguna manera, entre el Vallès interior i el Maresme exterior, sempre és una bona combinació. Bé, gràcies per la presentació. El de gran, em sembla que es dic gran, jo no soc gran en res, és més, de tant en tant penso, de tantes tecles que has tocat en aquesta vida, deu ser coneixedora una mica de moltes coses i experta en quasi bé res, no? Però sí, de professió soc metgessa. L'ocupació de càrrec públic és sempre, per definició, una cosa temporal. Així me la vaig plantejar i hi ha un requisit laboral que és l'excedència forçosa per ocupació de càrrec públic, que quan acabes la feina, més que enlluernar-te en voler mantenir despatxos i privilegis, doncs el que toca és tornar a la plaça on estaves. Sí, això és el que vaig fer. És un dret laboral, jo estic molt contenta d'haver-ho fet, els meus pacients també estaven sorpresos al principi, després ho van entendre perfectament i m'agrada molt la medicina, per tant, potser el meu lloc és a la medicina i no a la política, però això ja ho jutjareu vosaltres. En aquest cas, el llibre va de l'explicació de per què uns joves amb unes vides felices, tots ells en la vintena, acaben en els camps d'extermini nazi. Per tant, a priori és un tema molt trist, que pot ser molt macabre. Ja us anuncio des d'ara que ni el llibre ni jo tenim gaire interès en entrar en tots els turments i tot
el patiment que es va generar en els camps d'extermini, perquè no pretén analitzar això. El llibre el que pretén és demostrar diverses coses. Un, que aquests nois tenien unes vides normalíssimes. Jo agafo l'exemple de 5 nois que tots vivien a Mollet del Vallès, però és extensible a qualsevol altre lloc. Quan va haver-hi un sollevament per part d'una part de l'exèrcit que hauria d'haver estat fidel al govern de la República i va decidir sollevar-se, i aleshores es van trobar atrapats en un conflicte bèl·lic que mai van buscar, tot i que ells van participar activament en moltes coses de la Segona República. Analitza també, i em sembla interessant explicar-ho, què estava passant en aquests moments, quan ells eren feliços, encara no havia esclatat el que s'anomena com a guerra civil aquí, què estava passant a França en els debats sobre la immigració, per exemple, un tema que potser té molta actualitat ara, però que allà ja els tenien. És a dir, França era una potència econòmica guanyadora de la Primera Guerra Mundial i durant uns anys havia generat molts llocs de treball, de manera que tenia polonesos, txecoslovacs, que llavors Txecoslovàquia era país únic, italians, molts italians, i a més un degoteig de pas de persones de l'estat espanyol que passaven al Pirineu a mesura que el conflicte anava evolucionant. I que finalment, ja al final del conflicte, en passen 500.000 de cop pel Pirineu Oriental. Per tant, si no hi hagués hagut aquest debat tan enfrontat entre les formacions polítiques franceses sobre si hi havia o no hi havia masses treballadors estrangers i si aquests eren bons per l'economia o no eren bons per l'economia, probablement el tracte que haurien rebut les persones de la retirada no hauria sigut un tracte tan dolent, perquè no van ser ben rebuts. Al contrari, el govern de l'època va demanar a tots els habitants del sud de França que no els acollissin a les seves cases. Els va qualificar a tots de delinqüents i de males persones i de perillosos. I els va tancar, i això sí que ho sabem, en camps de concentració, en el solar més gran que va trobar, que normalment eren platges. Era el mes de gener, principis de febrer del 39, la temperatura, us podeu imaginar quina era. Bé, explico una mica això i intento trencar un coneixement general que hi ha de pensar que és amb la invasió dels nazis que baixen fins al Rosselló o fins a Ariage o fins als llocs on Tarn i Garona, que són llocs on hi havia camps que s'havien concentrat aquestes persones de la retirada i els havien detingut en allà. Això no és cert. El govern francès va considerar que havia d'acabar amb els camps del sud de França i va agafar tots els nois entre 18 i 49 anys i els va portar amb companyies de treballadors estrangers a treballar, la majoria d'ells, a zones logístiques que tenien a veure amb la protecció de les fronteres. Per tant, la majoria dels republicans que es van exiliar a França i que van morir en els camps d'extermini, prèviament havien estat desplaçats a les zones frontereres, que després entrarien en conflicte, a través de les companyies de treballadors estrangers. I estaven reforçant les fronteres amb Itàlia, les fronteres amb Alemanya, les fronteres amb Bèlgica, quan s'adonen que els nazis han invadit Dinamarca, Noruega i han saltat a Països Baixos i llavors envien companyies de treballadors estrangers i moltes tropes, i els anglesos també, a la zona de les fronteres amb Bèlgica i els Països Baixos. Es produeix la invasió de França, aquesta estranya invasió de França amb tan poca resistència,
que no sempre l'hem analitzada, no? Com una potència que havia guanyat la Primera Guerra Mundial, una potència que es considerava molt preparada militarment, inicien la invasió a principis de juny i el dia 14 els nazis estan desfilant pels carrers de París sense resistència. Després, França ha sabut explicar molt bé els focus de resistència que van existir, però el de la derrota en 14 dies és una cosa difícil, en què aquests nois i les seves respectives famílies van pagar-ne totes les conseqüències perquè, a més, estaven en zona de guerra. En el cas del llibre explica que dos d'ells es van trobar encerclats en la batalla de Dunkerque, una cosa molt coneguda perquè se n'han fet moltes pel·lícules. Llavors, Anglaterra envia l'anomenada flota de Churchill de vaixells civils a rescatar els seus soldats, rescata també alguns soldats francesos i alguns soldats belgues, però la població que no eren soldats no la rescata. I per tant aquests nois es queden atrapats allà i són fets presoners de guerra. Tots aquests fets a vegades s'han obviat o no se n'ha parlat d'ells perquè es dona per fet que, com que els nazis van invadir França, doncs, mira, els van detenir allà en els camps de concentració. Això no és així, vull dir que al contrari, aquests nois de 20 i pocs anys havien combatut aquí contra el feixisme que s'havia sollevat i van combatre a França, portats a través de les companyies de treballadors estrangers, contra el nazisme, perquè van anar a reforçar les fronteres perquè els nazis no travessessin. En un concepte que tots els analistes de la Segona Guerra Mundial consideren que França tenia un concepte molt antic de la guerra, no? I que es basava en el seu gran èxit i triomf de la Primera Guerra Mundial i pensava que aixecant la línia Maginot, que és com una espècie de muralla del segle XX, en tenia prou quan l'exèrcit nazi havia desenvolupat avions amb una capacitat de bombardeig molt elevat, havia desenvolupat tancs que podia passar perfectament per sobre de tots els aturadors i que fins i tot sobrepassaven les rases que acabaven aquests nois que intentaven impedir el seu pas. Per tant, desmunto una mica el mite aquest que van ser presoners perquè ja estaven en camps de concentració. No és veritat, estaven intentant que els nazis no travessessin. I l'altra cosa és intentar, no sé si ho aconsegueixo del tot, intentar vincular des del punt de vista cronològic que mentre nosaltres aquí estàvem contents o descontents amb el que la República feia, sabeu que la República va ser un període molt curt i alhora molt convuls. Quan guanyaven les esquerres, la dreta intentava oposar-se a aquesta victòria, quan guanyaven les dretes, l'esquerra convocava vagues generals. Vull dir que la Segona República es va fer coses molt importants, però va ser un període políticament molt convuls. A Alemanya ja estaven passant coses. I tal vegada aquella concentració amb els fets que estaven passant aquí, i aquí sabem explicar perfectament què va ser la proclamació del 14 d'abril del 31, sabem que Fernando de los Ríos va negociar amb Macià i companys i que finalment vam recuperar allò de la Generalitat, sabem més o menys el que va passar amb els fets del 34, d'octubre del 34, sabem moltes coses, però no érem conscients que a Alemanya en aquell moment, quan aquí estava passant això, el partit nazi ja havia crescut, ja s'havia fet molt fort, ja havia aconseguit que penetrés entre la població
el principi de piràmide racial, que és una cosa terrorífica. És a dir, quan algú s'atreveix a fer una piràmide racial dient que aquí a dalt de tot hi ha una raça superior i per tant totes les altres races de la piràmide són inferiors i la que està a baix de tot és prostituïda i per tant d'aquí acabarà apareixent després la necessitat d'eliminar-los o de no immutar-se amb la idea de l'extermini massiu dels jueus, que són perseguits i exterminats com a raça, no com a religió. I que també és una cosa que a vegades no hem comentat prou, no? Que en aquest context de l'extermini, aleshores Hitler ja no es conforma amb exterminar els jueus com a raça inferior i la més prostituïda, sinó que hi posa el romanís, és a dir, els gitanos, tots els que no tenen un comportament que considerin adient, per tant, homosexuals, actors, sobretot opositors polítics, és a dir, tots els que militaven en partits que anaven des del comunisme fins a la democràcia cristiana, però que s'atrevien a aixecar la veu contra aquest plantejament de piràmide racial, van ser exterminats i, per tant, el que pretén és ser un crit en contra d'una cosa que també té a veure a vegades amb els debats que es produeixen ara sobre el supremacisme. És a dir, tu pots pensar que la teva opció política és millor perquè està basada en una determinada anàlisi econòmica. Tu pots pensar que has tingut la sort de néixer en una determinada nació i estàs molt content i orgullós de tenir una llengua pròpia o el que sigui. Tu pots pensar que la cultura del teu país, per alguna raó, doncs té elements molt interessants. El problema ve quan tu creus que això et fa superior a d'altres éssers humans. I, per tant, aquesta idea que els va portar a eliminar més de 6 milions de persones és una idea que no ha desaparegut, que encara hi ha gent que a l'hora d'argumentar la seva posició parteix d'un determinat supremacisme. És a dir, jo opino això i la raó moral, o que em fa moralment superior, és perquè nosaltres som superiors, som millors. I jo crec que no, que això és un argument molt empobrit i que ha portat, quan s'ha utilitzat, sempre a grans problemes, perquè és això que se n'hi diu la deshumanització de la resta. És a dir, quan els altres són inferiors, se'ls pot perseguir, se'ls pot empresonar, se'ls pot torturar, se'ls pot experimentar amb ells i finalment se'ls pot matar sense cap mena de problema. I això no els va impedir poder tenir estructures de caràcter cultural, admirar músics que els van convertir en herois de la pàtria i, per tant, aquí totes les professions, inclosa la meva, que és la de metges, van caure en la tentació d'un discurs que en nom de la raça superior es van posar a fer coses que s'han analitzat des de tots els costats possibles i el llibre no aporta cap altra cosa que un intent de fer-nos pensar, compta amb els discursos polítics de la superioritat i del supremacisme, però els va portar a seguir cegament una bogeria, la bogeria més gran que mai s'ha fet, la monstruositat més gran que mai s'ha fet, el monstre polític més gran que mai ha existit, que és acceptar la solució final. I clar, a mesura que conquerien territoris, el problema no es feia més petit, sinó que es feia més gran. Quan conquerien Dinamarca tenien més jueus, més dissidents, més socialdemòcrates, més comunistes. Llavors, quan conquerien Noruega,
tornaven a tenir més i quan conquerien els Països Baixos i França. És a dir, que el que passava és que la búsqueda del gran imperi alemany que havia de governar el món sencer, el que anava fent era generar un major problema i una major deshumanització, perquè com que ja els havia funcionat amb els alemanys i els polonesos, que són els primers que van rebre, doncs anaven afegint tots els altres, i tots els que empresonen procedents de França o la França que es resisteix, encara que sigui molt poc, com he comentat abans, doncs tenen el mateix destí. I en aquest cas, fonamentalment, els presoners procedents de la retirada acaben en el camp de Mataus. I per això les xifres que estudiem de l'Holocaust aplicades aquí, la major part dels catalans i la major part de la retirada dels que havien simpatitzat amb la República del conjunt d'Espanya acaben a Mataus. Hi ha molt pocs en els altres camps i només algunes dones tenien en altres camps. Però no m'interessa tant el drama, perquè ho és, i com els éssers humans poden arribar a fer aquestes bestieses de crear una màquina de matar que pot matar a través del treball exhaust, a través de la inanició, és a dir, de negar-los l'alimentació, a través de malalties, a través de gasos tòxics, a través de forns crematoris, com poden arribar a plantejar-se que com més matin cada dia, 10.000, 20.000 cada dia, més lliures, més possibilitats de tenir una raça pura tindran. I com la població alemanya es deixa seduir en part per aquest discurs. És a dir, la famosa nit dels separadors trencats no s'estudiaven contra el seu govern. Com que els separadors trencats era una manera de sabotejar els comerços dels jueus, però l'endemà els comerciants alemanys que no eren jueus van posar un cartell dient jo soc alemany i soc catòlic, jo soc alemany i soc protestant, jo soc alemany... És a dir, van participar d'una manera que afavorien aquesta barbaritat. Llavors, com que jo crec que en aquests moments a la política mundial, no només aquí, sinó a la política mundial, hi ha molt discurs populista que no té aquest grau. A mi quan ho comparen amb l'extermini dels nazis o quan diuen nazi amb molta facilitat, jo m'enfado una mica perquè em sembla que la comparativa no és justa. Perquè allò va ser tan bèstia que comparar el que s'està fent en aquests moments no correspon. Però de totes maneres hi ha molta gent que està intentant que la població accepti com una cosa normal les execucions extrajudicials. Trump està matant suposats narcotraficants sense que hi hagi cap emparament legal en aquests moments, i el que està buscant és l'aprovació i l'aplaudiment d'aquests mètodes per la resta de la comunitat internacional, que tenim d'entrada uns valors internacionals que són la defensa de la vida i que ningú li pot treure la vida a una altra persona, no sé que hagi estat jutjat i se l'hagi condemnat i se li apliqui en els casos que existeixin, que als Estats Units la tenen, la pena de mort. Però si aconsegueix el beneplàcit d'una part molt important de la població, pot arribar a normalitzar les execucions extrajudicials o la vulneració de l'espai territorial i de les aigües internacionals o de les aigües que corresponen a la protecció de determinats països. Són aquest tipus de coses d'anar acceptant com a normal coses que no ho són, que es produeixen uns determinats resultats, però
no els acabem d'acceptar aquests resultats. I llavors, en el cas de Trump, incita persones fanatitzades i tal a que saltin al Congrés i no permetin que se certifiquin els resultats perquè no li són favorables. I clar, tothom ho ha oblidat, però en aquella acció van morir 5 persones. Això és comparable amb la crema del Parlament a l'etapa dels nazis? No, jo no ho estic comparant. Estic dient que se sustenta sobre la mateixa tesi. És a dir, els nazis van guanyar, i una vegada van haver guanyat, van decidir que allà ja no podia guanyar ningú més, que només podien guanyar ells. Per tant, es van acabar les eleccions, al cap d'un any que el Hitler era canceller, es va morir el president i va dir no necessitem escollir un altre president, ja faria de president, i es va atorgar, va habilitar, es va fer una cosa que es deia la llei habilitant, es va atorgar aquestes competències. S'atorga Trump, per posar un exemple, competències de jutges, doncs el govern ho fa. Qui predica sobre la culpabilitat o la innocència són els jutges, que per altra banda Amèrica és un lloc en el qual la designació política és oberta, clara, acceptada i forma part de les normes de la democràcia. Bé, doncs això passa. Deshumanitzar ha passat també amb alguns conflictes que segueixen oberts, per exemple, Israel i Palestina, i que venen d'una mala solució a la finalització del conflicte. Perquè tots els que hem tingut familiars exterminats, i en aquest cas soc nebota d'un exterminat, que en un llibre el trobareu, però en igual de condicions que els altres, ens sembla que bé si haguéssim pogut resistir, si haguéssim pogut viure fins al dia de l'alliberament. I tenim com la sensació, fins i tot els que hem estudiat l'extermini, que l'alliberament ho va resoldre tot. No és veritat. L'alliberament els va treure del camp els que encara tenien salut per sortir. Cal explicar que el 10% van morir en els dies posteriors a l'alliberament perquè estaven ja tan greus i tan malferits que no era possible que poguessin ressuscitar encara que se'ls alimentés. Per tant, els que van aconseguir sobreviure en allò, sobretot els que eren jueus, moltes vegades no tenien on tornar. I com que no tenien casa on tornar, perquè havien estat adjudicades i legalment hi havia algú que tenia un títol de propietat, no podien ni tan sols reclamar que estaven sota les runes de les ciutats bombardejades una i 1000 vegades d'Alemanya. Van acabar en camps de concentració molt més agradables, és a dir, on se'ls alimentava, se'ls cuidava sanitàriament, els nens se'ls feien classes, però ells volien un lloc on anar. D'aquí que el conflicte Israel-Palestina, que ja feia temps que durava, perquè no és una cosa de l'any 47 només, és una cosa de principis del segle XX, s'agreugés amb la idea de que com que no ens volen enlloc, anirem a la terra d'origen de la nostra raça. És a dir, que la manera en què no van aconseguir resoldre algunes de les coses que no li hem prestat atenció al final de la Segona Guerra Mundial són, en realitat, problemes del món present. I més antics, I més antics, però són problemes del món present. Quan jo dic el supremacisme no ha desaparegut mai d'Europa, sempre hi ha hagut alguna formació o altra que l'ha defensat. Ara els veiem perquè a més estan agafant una certa volada, l'alternativa per Alemanya és segona força, Alemanya, però a Hongria governen, per tant, compte, perquè hi ha algunes coses que en la política això passa molt, que a vegades els problemes no es resolen del tot.
hem d'acceptar que totes les democràcies són imperfectes, que totes tenen problemes, però si no se saben encapinar prou bé les solucions, poden generar problemes nous. Bé, doncs una mica el llibre el que fa és, humanitzar molt, explicar molt la vida de joves que ballaven, s'enamoraven, es casaven, perquè és així, tots tenien 18, 19, 20, 22, 25 anys, es casaven, tenien fills, els fills eren molt petits quan ells van marxar, que van anar a França i pensaven que allà tindrien refugi, però que les polítiques antiimmigració de França els van tractar molt malament i que a més els van incorporar a tasques de guerra, de les quals van acabar sent presoners de guerra pels alemanys, els van portar en camps de l'extermini. Que els van exterminar perquè ells, els alemanys, sí que creien que ells eren dissidents i que com que eren dissidents i tenien una defensa de valors democràtics perquè havien lluitat a favor de la república, les repúbliques se'ls havia d'exterminar i se'ls havia de posar a tots els altres dissidents. I jo crec que algunes vegades hem tingut sobre l'extermini, sobre els deportats catalans, hem tingut una mirada molt parcial i no ho hem vist amb aquesta mirada així una mica telescòpica que jo demano de les coses. I això és el llibre aquest on es perd l'esperança. El títol pretén dir si eren joves i un era de la UGT, un altre era de tots, eren de la CNT, un era de la Unió de Balsaires. Si tots havien tingut inquietuds, si tots havien participat de les millores socials que s'havien aconseguit durant la Segona República, perquè a Berni n'hi va haver els rabassaires amb la llei de contractes de conreu, els sindicalistes havien aconseguit una setmana de vacances pagades, que això era impensable, i l'aplicació real de l'acord de les 40 hores, totes aquestes coses. Aquests nois que tenien esperança en el futur i van veure estroncada la seva esperança amb el sollevament dels militars feixistes. Primer problema. Però encara van decidir que se n'anaven un temps a l'altre costat dels Pirineus, perquè allà hi havia l'esperança de tenir refugi durant un temps fins a les coses aquí s'arreglessin i poguessin tornar. Però allà van tornar a perdre l'esperança. I quan arriben en el camp pensen, bé, aquí alguns vindran a rescatar, tard o d'hora sortirem. Si hem pogut aguantar els camps de concentració francesos, també aguantarem aquest. Però hi ha d'haver un moment quan se n'adonen de les barbaritats que fan els nazis, quan se n'adonen de la mortalitat que hi ha al seu voltant, que han de donar-se compte que no hi ha esperança. I jo crec que aquest és el moment més terrible per a aquests 5 nois. 5 nois que jo, a més, en el llibre hi ha fotografies de l'embalat, quan ballaven amb les promeses, etc. Que jo els imagino vitalistes, la foto de la portada feien esport amb samarreta Imperi i espardenyes d'espart, i eren com tots els joves, plens de vitalitat, però hi ha d'haver un moment en els camps d'extermini, cap d'ells va sobreviure, perquè són els primers a anar. O sigui, una remesa aquest a l'any 40. Era molt difícil sobreviure 5 anys en els camps. És a dir, si us hi fixeu, sempre que us explica la història d'un supervivent en els camps d'extermini, és un supervivent que hi va entrar-hi el 43, el 44, i va poder aguantar fins al 45 quan van ser alliberats. Però la gent que hi entrés al 40 i que aconseguís sobreviure i al 45 fos un supervivent, no n'hi ha. Perquè sobreviure 5 anys en aquelles condicions era impossible. Per tant, a mi em sembla que el moment més terrible per a aquests joves devia ser el dia que s'adonaren que d'allà no sortirien. Que tot el que havien lluitat, fonamentalment perquè totes les generacions tenen dret a intentar crear un món millor, allà no sortirien.
Jean-Paul Sartre va dir en el moment d'analitzar això que totes les generacions han intentat canviar el món, però que la seva generació, que correspon a la generació d'aquests nois, perquè ell era nascut a l'any 13 i aquests nois són nascuts al 12, al 11, al 10, la seva havia hagut de conformar-se amb intentar aguantar la poca humanitat que encara quedava. És a dir, què hauria passat si els nazis s'haguessin fet amb tota l'Europa continental i haguessin arribat a un pacte amb els anglesos, que ho van intentar, de no ens posem amb les illes britàniques, però l'Europa continental és nostra. No? És a dir, per un moment penses, hauria desaparegut aquesta societat de defensa dels drets humans que ha volgut ser Europa en totes les seves imperfeccions. I hauria sigut un lloc terrible, governat per aquesta piràmide racial i per aquesta carta blanca d'eliminació i extermini de tot allò que no compleixi amb els nostres preceptes. Per tant, aquesta generació no se'n van sortir, però ho van intentar. I jo crec que es mereixen, per part nostra, un reconeixement extraordinari, perquè allò que van fer ells era un intent de sustentar règims polítics que mantinguessin una certa humanitat i que no estiguessin basats en la deshumanització com ho estava fent Hitler, Mussolini, Franco, en el conjunt de l'Europa continental i en realitat fins i tot una part del nord d'Àfrica, però ara no ens posa. No sé si m'explico què és el que jo vull dir en aquest llibre. És la història de 5 nois, és cert, però també és la història d'una certa reflexió de com les societats poden acceptar inicialment plantejaments que poden acabar amb una monstruositat política i que el supremacisme de totes les idees que hi ha hagut en la humanitat és la pitjor de totes, perquè quan consideren que totes les altres són inferiors, les pot trepitjar com a cucs, les pot tractar com animals i les pot matar sense cap consciència, sense reclamar cap altra cosa que no sigui com ens desfem dels cadàvers. Doncs la reflexió pretén ser en positiu, pretén ser correcta i no us voldria assumir en els moments terribles que van provocar-los, sinó més aviat en la reflexió serena, tranquil·la i sobretot en el que pretén ser el llibre, que és un homenatge també. Un homenatge a aquesta generació que van intentar aguantar com van poder aquesta mínima humanitat que finalment van crear una aliança i que aquests aliats una vegada es va produir, van poder desembarcar en l'Europa continental i van poder reduir el nostre i guanyar-lo bèl·licament, que no pas guanyar-lo del tot en el pensament i en les idees, perquè a vegades les idees persisteixen encara que siguin humans. Gràcies per ser aquí.